Responent neix com a necessitat empresarial del món canviant en el que vivim, perquè ja no és suficient amb que una corporació o una entitat sigui sostenible econòmicament, perquè com a consumidors busquem i ens identifiquem amb productes o serveis que aportin un retorn a la comunitat. On a totes les persones que intervenen en el procés de producció se les respecti i on siguin curoses amb el medi ambient. Responent és una eina més d'aquest engranatge comunitari, que pretén canviar el funcionament d'un sistema que s'ha mostrat objectivament fallit. La nostra finalitat és clara: ajudar-vos a dur a terme els vostres projectes, fent-vos la vida més fàcil, alleugerint-vos la ineludible burocràcia, creant estratègies junt amb altres, analitzant on esteu i traçant el mapa de cap a on voleu anar. I ho fem perquè compartim els vostres valors, perquè no ens conformem amb el que hi ha, perquè, en definitiva, creiem en el que vosaltres creieu.